Mi mujer tiene inmunodeficiencia y desde un principio ella está en una casa, yo estoy en otra, por tema de seguridad, por supuesto. Llevo pues desde el principio solo en casa, yo no tengo balcón para salir y aunque vengo a trabajar todos los días, al pasar la Semana Santa, pasar fallas, que ha habido días festivos y todo, han sido muchas horas dentro de casa solo. Moltíssima tristesa quan se van a catxar les persianes, és el que més recorde, molta tristesa. Al principi dius, no sé si vull tornar. No, se tenen que tancar, el dilluns ja no venim. Jo dic, com que no venim? Dic, com que no venim? Com tenim que tancar i ja està? I a l'altre, i a la següent setmana, i una altra setmana, i és molta llàstima quan tanques sense saber realment a lo que anem. A més, jo, en la xiqueta de camí, no podia eixir al carrer ni a passejar el gos. Així que pues, és difícil. Però que era el que hauríem de fer, ja que era per el bé de la societat. Lo que pasa es que no sabía la aceptación que iba a tener la clientela en venir a nosotros. Perquè recordes els últims dies, que l'última setmana ja va ser molt catastròfica, perquè la gent ja tenia el susto en el cos i van vindre 3-4 clients i ja està. Totes les mostres d'efecte dels nostres clients és el que a mi m'ha donat aquesta força per poder ara jo tornar a obrir amb moltíssima alegria. És que realment tu vius d'aquestes persones, són els que te donen de menjar, els que te donen l'alquiler, els que te donen qualsevol cosa. Sense ells no seria possible res de lo que fem. Ja duc 20 anys aquí en Oliva i si no tinguérem clients no tindríem res. Muchos son ya años de amistad, de clientela, otros son nuevos, pero para mí es la razón por la que vengo. Yo, si no fuese por los clientes que tengo, que conozco y que aprecio mucho, yo no tendría razón de ser venir a arriesgarme a mí, a la familia, si no fuese por ellos. Això és la humanitat que estem tenint a nivell de poble, és a dir, no volem que al poble li falti de res i el comerç s'ha volcat. La veritat és que comerços com aquest és una oportunitat que després de la situació que estem patint, que ells han ampliat els seus serveis i nosaltres també hem vist lo important que és algo a conservar i a entre tots junts poder no sols valorar-ho, sinó ser partícips per a que entre tots ho mantinguem. Això vaig per llarg, no és per a un mes ni per a dos, és una altra forma de vida i una altra forma de comprar. I tenim que acostumar-nos i habituar-nos a comprar així, en mascareta, en no tocar massa les coses i en ser molt prudent, perquè ens va la vida de tots. És una manera més directa d'ajudar-nos entre tots, és de proximitat i ara penses que, sempre penses que és important, el que passa que a vegades ens pensem que no tenim temps i estos cols ens fan veure que realment tenim temps si ens ho proposem i que és més fàcil del que pensem. És hora de recarregar, reactivar i reviure el comerç local. Depèn de tu. Regidoria de Comerç, Mercats i Consum, Ajuntament d'Oliva.